He viscut més de 30 anys a Roma i he escrit 2 llibres sobre Roma, el primer Roma i el darrer Roma, Paseos por la Eternidad, on he incorporat una sèrie de poemes escrits sobre Roma, que us els llegiré. El primer és un sonet dedicat al Juan Ramon Masoliver, que és el Fòrum Romà. Molts anys viure envoltats de ronces runes, pareixen impotents enmig la mar. Tentors del raig divin les tornen llunes, si volen que ens il·lustrin de llorar. No us parlarem d'antany quan eren dunes, allò que ha esdevingut la present llar. Seria exalçar coses comunes que hom ha de saber fins i tot tard. Ni dels segles, martiri de la incúria, on hem vist els humans gran monument abatre, impel·lits per la penúria, d'acord entre follia i pensament. Sí, som el testimoni de la fúria, graveu-vos nostre fas eternament.